Hola, molt bona nit. Hem tingut avui un dia en general radiant, assolellat, amb unes temperatures més baixetes que les d'ahir, i esta passada matinada hem tingut gelades entre 3 i 5 graus negatius hem tingut en alguns observatoris de l'interior. Avui iniciaven el dia amb esta imatge que ens arribava des de Dénia. Javier Teix ens enviava el cel rogent que en tenien cap a la Marina a primeres hores de la jornada. Les següents fotografies del dia d'avui el que mostren és aquest cel pràcticament ras que hem tingut a totes les zones, esta imatge de Xella, i el comentem, hem tingut unes temperatures una miqueta més baixes i s'han format algun banc de boira en esta fotografia d'Albaida. S'observa que s'han format cap a la vall d'Albaida, però que ràpidament al migdia se n'ha desfet. També el més destacable d'avui, a banda de la bona visibilitat, és que el vent pràcticament estava encalmat després de les ratxes de vent que hem tingut els últims dies cap a Callosa d'en Sarrià. També bona visibilitat, situació que canviarà en vista el cap de setmana amb el vent de llevant, més humit i que portarà més nuvolositat cap a la zona del litoral d'Alacant. També cap a Orihuela avui, molt bona visibilitat. I en esta última fotografia veurem aquest banc de boira que hi havia cap a la zona interior de la Safor i el Comtat. I si repassem avui les temperatures màximes i les comparem amb les màximes d'ahir, destacable per sempre la baixada a Castelló, Alacant, Utiel, València, ahir valors per damunt de 20 graus i avui difícilment han arribat als 20, baixades entre 4 i 6 graus. I destaca per sempre l'interior nord de Castelló, Vistabella, Catí, on avui la temperatura màxima ha sigut superior a la d'ahir. Per sempre avui a Catí 20 graus, una pujada de 6 graus. Demà baixaran a tot el territori. Si repassem les temperatures màximes de sud cap a nord, el que comprovem en la distribució geogràfica és que pràcticament en lloc han superat els 20 graus i cap a les zones de l'interior han oscil·lat entre els 12 i els 16 graus. Les gelades d'esta passada matinada de l'interior tornaran a repetir-se esta pròxima nit, tornarà a ser una nit freda. Cap al litoral de Castelló repetirà la situació màximes que no han superat els 10 graus. Les imatges del satèl·lit de les últimes hores, ampliades a la península ibèrica, mostren d'una banda aquest banc de boira que hi havia cap al Albaida que ràpidament se n'ha desfet, i també observem aquest banc de boira que hi havia cap a la zona de Lleida i sobretot cap a la zona del Duero, bancs de boira que encara demà a primeres hores es mantindran. Si ampliem les imatges ja a tot el continent europeu, observem esta línia frontal, és un front que no és molt actiu, però que al llarg d'esta pròxima nit i matinada deixarà alguna pluja cap al Cantàbric. El més destacable és que al seu darrere ve una massa d'aire una miqueta més fresqueta que espentarà la massa d'aire càlida que tenim damunt de nosaltres, la retirarà i, per tant, les temperatures baixaran. El mapa isobàric previst per demà al migdia ens mostra com tenim la borrasca ja situada cap a Itàlia i el corredor de vent de mestral que s'obrirà, tornarem a parlar, de vent de mestral cap al nord de Castelló. Entra l'anticicló i, de fet, els pròxims dies, el dia de Nadal, l'anticicló es mantindrà ferm cap a la zona del centre de França i, per tant, aire més càlid i pluges cap al nord i cap al Mediterrani tindrem aire més fresquet, més humit i, per tant, hi haurà més nuvolositat i les temperatures baixaran. Per tant, demà, un dia de matí assolellat, ara bé, més fred que el d'avui. El vent de mestral ja bufarà amb ratxes fortes cap al nord de Castelló, girarà gregal cap a Alacant, on hi haurà núvols baixos més abundants, sobretot de vesprada, ambient més fresc, més humit i més normal per al mes de desembre. A la resta de la península ibèrica, la baixada de temperatures és general, sobretot cap al nord, un cel ras, amb núvols baixos cap al Cantàbric i alguna pluja al final de la jornada cap a les Illes Balears. Les temperatures, com comentem, baixes, més bé ja normals de desembre. I pel que fa a la resta del continent europeu s'han de viatjar, el que comentaven, fa fred, però no en tenim gelades importants, temperatures màximes que no superen les 10 graus cap a la zona centre, amb pluges disperses i nevades destacables cap a la zona de Moscou i també cap a la zona de Bucarest amb temperatures, per exemple, a Moscou, una màxima que no superarà els 4 graus negatius. Així al nostre territori, estos dies de Nadal, el més destacable és que canvia la situació, com hem comentat, amb el vent de llevant i gregal. El dia de Nadal, núvols abundants cap a Alacant, on podien tindre fins i tot alguna precipitació dèbil, amb més sol i més tranquil·litat cap al nord. Ara bé, l'ambient en general el dia de Nadal, més fresc i més humit que les últimes jornades. I tot indica que els següents dies, la pròxima setmana, la iniciarem amb una situació pareguda, amb vent de llevant, més humitat, núvols baixos cap al litoral i més sol cap a l'interior, amb algun banc de boira que podia formar-se en zones fondes. Però, com comentem, i les temperatures més normals de desembre, amb un ambient que, repetim, serà més humit i més fresc. I avui volíem acabar d'una manera diferent amb imatges d'astronomia. Imatges, la primera d'elles, fotografiada ahir de nit des de l'Observatori de la Cambra. Veiem la nebulosa d'Orió, que estos dies d'hivern es pot veure de seguida de la posta de sol cap a l'est, una zona on estan naixent estrelles. I les últimes dues d'un cometa que està sorprenent per la seva brillantor en els últims dies. Esta és una imatge fotografiada després ahir des de l'Estació Espacial Internacional. I en l'última acabem amb una imatge fotografiada avui des d'Austràlia a primeres hores del dia d'avui. Amb esta última imatge espectacular d'este cometa, els deixem que passen una molt bona nit i un molt bon cap de setmana de Nadal.